La verdad es que has tenido una idea genial organizando un casting de ricos. Banano, tu ets l'únic home de la plantilla en qui podem confiar. I l'únic que no fa festes dilluns. El cas és que necessitam un president nou. O qualcú fica dos bes o mos enfonsam. A ver, Mari Glacer, que pase. Meu de tre amic, tenc moltes idees. Faré que torni Neto i fitxaré en Cristiano Ronaldo com a mascota. També he pensat un nom brillant pel club. Mallorca Galaxy. I un bé negre. Aquí ja en tenim de mascota i estem molt contents amb en Dimonió. Adiós, guapa. Que passi el següent. Vladimir Kaspov. No vos preocupeu, jo som el candidat ideal. Promet que construiré un estadi tan gran com la plaça Roja de Moscou i faré sortir les ballarines russes al camp cada vegada que el locomotiv de Son Moix marqui un gol. El locomotiv de Son Moix, dice. Me sap greu, però a Mallorca no mos agrada el Belarus, ¿eh? Adéu. Fuad Donai. A ver, usted, antes de nada, ¿cómo piensa llamar al Mallorca si usted lo compra? RCD Mallorca, esclar. I ofereix 53 milions d'euros. ¡Coño! Enhorabona. Vostè és nou president del Mallorca. Enhorabuena, chaval. Salam aleikum. Me cago en el Fat Donay ese. Dijo que no cambiaría el nombre del club. Sí, ha mantingut CRCD del Mallorca, però ara li diuen Raki Cuscús Doner Mallorca. Creo que hemos aprendido el significado de la expresión te prometemos el oro y el moro.